Jo llegiré aquest article de Joan Benet i vostès mateixos poden entendre per què, o podrien entendre per què el col·loc jo en aquesta posició provincianista. El seu article es titula El colmo de la calma i l'actitud censuradora que se'n desprèn així ens ho confirma. Escoltin el que escriu sobre els articles de Menorquí i que tanquen en pany i clau l'entrada dels plantejaments pancatalanistes del jove col·laborador maonès. En las acogedoras columnas de este mismo diario, un escritor catalanista recalcitrante, al que no pretendemos criticar y cuyo celo en favor de la causa que defiende es digno de respeto y alabanza, hace tiempo viene escribiendo artículos sobre el Estado nacionalista integral y otros asuntos análogos, en el sentido de desviar nuestra simpatía hacia Barcelona en perjuicio de Mallorca. Claro está que los menorquines, al por mayor, no compartimos este nacionalismo, ni llegamos siquiera a comprender los referidos artículos, pues nuestro origen y nuestras ideas generales tienen algo de cosmopolitas y nos parece son más amplias que las referidas que se nos quieren inculcar. Las paredes de demarcaciones o fronteras están muy bien para el ganado y a veces son también precisas para las personas, pero ya tenemos bastantes con las actuales. Al iniciarse la serie de escritos a que hemos hecho referencia y que suscribe un señor que no sabemos si es un menorquín con N, alguien se atrevió a exponer en la voz de Menorca sus dudas sobre tales tendencias. Pero bastó al fogoso escritor regionalista el subir el tono de su voz para que los castizos menorquines, que por un momento salieran de su apatía, dejasen de nuevo libre el campo de las ideas al esmentar definidor de nacionalidades. Los menorquines somos malos defensores de sus intereses, y si las ideas o aspiraciones que tenemos no concuerdan con las que con perfecto derecho puede tener cualquiera, lo precedente sería salir de nuestra madriguera y exponerlas públicamente. El no hacerlo és el colmo de la calma. Manent no ens mostra només el perquè del final del debat menorquí respecte a la qüestió que ens ocupa, perquè tallar les col·laboracions de Menorquí és, com es comprova, la millor manera de tallar el debat a les planes del diari republicà, sinó que també permet copsar de primera mà l'opinió real dels republicans radicals menorquins, en tant que qui parla és ni més ni menys que el seu màxim mandatari. El debat menorquí sobre el terreny estatutari s'acaba en sec aquí. El 32 s'acaba amb aquest article de Joan Benet. Una última idea que vull aportar en aquesta xarxa. Supos que anem bé de temps, no? Va. Com vostès hauran escoltat, he intentat donar veu i espai suficient a les diferents posicions polítiques que es van donar a Menorca a principis de la Segona República Espanyola. Deixin-me ara intentar oferir-los una última idea, un afegitó que voldria compartir i discutir amb vostès. A partir de l'obra de Joan Fuster, podem seguir la seva línia explicativa que ens duria a parlar d'un país sense política. La reflexió fusteriana se centra en què, de fet, i fins ara, diu Fuster, no hi ha hagut una política valenciana ni hi ha hagut polítics valencians. L'absència d'una política valenciana ni tan sols mínimament regionalista no és cap secret per ningú, diu Fuster. Amb tot, cal considerar o matisar que Fuster, quan es refereix a manca de política valenciana, ho fa des de la perspectiva de mentalitat de govern, a la qual atorga a ser l'objectiu de tota activitat política. Des d'aquests paràmetres, Fuster considera que, en relació a això tot just plantejat, Maura, diu Fuster, no fou un polític mallorquí, Antoni Maura, no fou un polític mallorquí, per més eleccions que guanyés a l'illa nativa. Fou exactament un polític del Partit Conservador Espanyol. La seva plataforma d'accés al poder no tenia res a veure amb Mallorca, ni ell va governar la monarquia amb pressupòsits que d'alguna manera poguessin relacionar-se amb els seus orígens. Maura s'integrava i es diluïa en un tinglado que superava la seva procedència insular. Honestament, penso que la reflexió de Joan Fuster no es fan fora de la consideració que al voltant de l'alçada política dels dirigents republicans de radicals menorquins podríem elaborar a partir de la seva decisió, discutida ja llavors, a la mateixa reunió dels representants municipals, sabent que hi hauria hagut discussió perquè entre altres representants hi havia Joan Hernández Mora. O sigui que ja es va discutir
aquesta decisió d'absentar-se de l'Assemblea Estatutària del juliol del 31. El mateix Menorquí, en un d'aquells seus darrers articles publicats, manifestava que mancaven autonomistes i, literalment, que ens en sobren d'altres. No creiem que es referim només a l'orientació ideològica dels uns i dels altres, sinó a la mateixa capacitat d'admetre el debat estatutari o autonomista, que en tot i tant pels uns com els altres és valorat amb reiteració i certa preocupació com a poc interessant per al conjunt de la població. I acab fent el torn de preguntes a l'enrevés. Normalment pregunten al públic i el conferenciant contra les cordes respon. Si no els hi fa res, comento jo. Pensen vostès que aquest debat avui i aquí és vigent? En Joan Museu, al principi, aquest debat era vigent i que no s'ha tancat. Jo els dic, creuen vostès que aquest debat avui i aquí és vigent? Figura en l'agenda, diguem-ne, política del menorquinisme? En quin grau? Moltes gràcies.